Sitges, província de Barcelona, comarca Garraf, població 29.553 habitants. Destacat, de l'antic poble de pescadors anomenat la Blanca Subur, neix la vila de Sitges, sinònim de cultura, bressol del modernisme, ciutat de cinema. Amb unes platges úniques i més de 320 dies de sol a l'any, les seves tradicions i sensibilitat artística es combinen amb museus i palauets, autèntiques joies arquitectòniques. Un lloc per descobrir racons incomparables, per passejar i relaxar-se al costat del mar i per tastar una rica gastronomia de tradició marinera. Imprescindibles, seguir la ruta modernista i la ruta dels americans, banyar-se a les platges, anar al Festival Internacional de Cinema, visitar el Museu Maricel, visitar el Museu Cau Ferrat, casa i estudi de Santiago Rossinyol. Suggeriments? Anar a una de les platges més emblemàtiques del municipi, la Cala Morisca. Entrar a la cerveseria de Cau Ferrat, un local on el plaer de prendre una copa es barreja amb una experiència artística inoblidable. Festa Major, 24 agost, Sant Bartomeu, i 23 setembre, Santa Tecla.